Després de la realitat augmentada i la realitat virtual, neix l'única tecnologia capaç de transformar realment la realitat. Les ulleres de realitat millorada. Avui ens posem les ulleres de realitat millorada. Aquesta setmana, concretament dimarts, s'ha commemorat el Dia Internacional contra el Càncer Infantil i per això avui ens fem ressò d'aquesta campanya de la realitat millorada de la Fundació Albert Bosch a la Dina i Esmol per renovar l'àrea oncològica i dermatologia pediàtriques de l'Hospital de la Vall d'Hebron. Per construir-les hem utilitzat una estructura lleugera i resistent. Aquí les tenim, avui ens posem les ulleres i ho fem saludant a la Cristina Sans, que és la responsable de la Fundació Albert Bosch. Benvinguda. Moltes gràcies, hola. Primer de tot, la Fundació Albert Bosch ja fa molt de temps que treballa sobretot per promoure la investigació de malalties infantils. Com sorgeix, però, aquesta, podríem dir, unió a tres bandes amb aquest objectiu comú? Bé, com bé dius, des del 2004 la Fundació Albert Bosch ha estat molt vinculada a l'Hospital de la Vall d'Hebron i al llarg d'aquest temps ha anat col·laborant amb diversos projectes i ens vam proposar de poder fer col·laborar amb aquest projecte, no? De poder remodelar la planta d'oncologia infantil. És un projecte molt gran, és un projecte molt ambiciós, molt costós i no ens podíem fer càrrecs tots sols i per això doncs, es van establir aquestes aliances amb les altres dues fundacions. Uh-huh. Aliança també amb la ciutadania, perquè aquesta és la crida que esteu fent aquests dies, no? Que la ciutadania col·labori, que és un gest molt senzill. Com s'hi pot participar? Com es poden comprar aquestes ulleres tan xules? Sí, bueno, aquestes ulleres les poden adquirir a diversos comerços d'aquí de la ciutat d'Olot i també a través de la pàgina web del projecte, que és realitatmillorada.org. Explica'ns, Cristina, perquè en teniu diversos models, diversos colors i, a més, estan signades i tot sí, a dins. Sí, sí. Qui les ha fet? Aquestes ulleres és preciós perquè van ser dissenyades pels propis nens que estaven ingressats a la unitat d'oncologia infantil, no? I bé, entre els models doncs, van sortir aquests cinc, hi ha cinc models diferents, que són els que podeu trobar en aquests comerços que tenen a l'expositor. A més, us heu trobat molt bona resposta al territori, a Olot i a la Garrotxa, amb diverses entitats que us han dit que sí i que, per tant, us ajudaran amb la distribució d'aquestes ulleres. Sí, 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 sens dubte. O sigui, estem molt i molt contents de la rebuda que ha tingut aquest projecte entre tota la ciutadania, tots els comerços. S'han implicat persones, empreses, entitats, col·lectius. Vull dir, ha sigut un compromís molt, molt fort, no? I estem molt, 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 molt contents, la veritat que sí. Per exemple, de quina manera hi col·laboren dues entitats en concret, la Unió Esportiva Olot i l'Associació de Comerciants d'Olot, no? Sí. Són dues de les que hi participen directament. Sí, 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 totes dues participen directament, entre d'altres. No m'agradaria oblidar-me ningú. Però, bé, l'Associació de Comerciants d'Olot ens ha fet possible doncs, distribuir, no?, a través de tots els associats o d'aquells que volien participar en la campanya, no?, i fer arribar a l'expositor al punt de venda. No? O sigui, al final nosaltres, des de la Fundació, ens ha anat molt bé a poder situar aquest display, aquest expositor, a la botiga, perquè així la ciutadania podia accedir a comprar de forma molt fàcil i molt directa aquestes ulleres. No? I també la Unió Esportiva Olot, en aquest cas, al camp, no?, l'estadi en dies de partit, com aquest últim diumenge. Sí, amb motiu del Dia Internacional del Càncer Infantil es va fer un partit solidari i vam poder també vendre les ulleres i la gent que havia pogut participar doncs, també ho va fer. Darrera incorporació, però precisament aquest Dia del Càncer Infantil, el cuiner, podríem dir, un dels cuiners més mediàtics que dona suport a la campanya, Nando Jubany. Sí, sí. Amb una aportació més divertida i gastronòmica. Sí, no? Sí, sí. Ha produït unes croquetes de xocolata que són solidàries, per cada safata ens dona, fa una aportació econòmica al projecte i bé, estan a la venda a l'Ametller Origen i a bon preu i esperem que les disfruteu i que pugueu comprar-les i que us agradin. Per croquetes de xocolata signades per Nando Jubany a més solidàries, fantàstic. Cristina, més coses. Un objectiu molt ambiciós, deies al principi, econòmicament, quant valdria aquesta remodelació de la unitat pediàtrica, oncològica i hematològica de la Vall d'Hebron? És una reforma i una ampliació
de la planta actual. Llavors, això en total estem parlant de 2.646 metres quadrats a reformar i té un cost de 6.172.000 euros. Com aneu en aquest camí cap a arribar als més de 6 milions que necessiteu? De moment estem contents perquè anem força bé, estem a punt d'assolir els 5 milions, però clar, encara ens falta un milió i una mica més, no? En quantes ulleres es tradueix això de moment? Unes quantes, perquè cada ullera... Uns quants milers. Sí, cada ullera són 2 euros, així és que... Però bueno, a part de comprar ulleres, també es poden col·laborar d'altres formes, com dèiem, no? I qui vulgui fer aportacions econòmiques, doncs també seran molt benvingudes. Tot allò que siguin iniciatives solidàries, esportives, musicals, benvingudes, així és que també es pot col·laborar d'altres maneres. Un dels objectius que us marqueu amb aquesta remodelació és humanitzar tot aquest tracte d'una malaltia com és el càncer quan es tracta de nens. De quina manera es farà tota aquesta ampliació i remodelació que ens comentaves? Clar. Pensa que quan un nen és diagnosticat de càncer, aquella planta es transforma en casa seva. Normalment poden estar mesos, inclús anys, visquent allà. Llavors és molt important que aquella planta sigui acollidora, tingui llum natural, pugui tenir un espai pels pares, pugui gaudir d'una aula d'estudi on poder seguir les seves classes, si ho permet el seu estat, pugui tenir una terrassa, pugui tenir una mica de gimnàs, no? Llavors, això és el que s'intenta. I a més, també és molt important sempre vetllar per la seguretat mèdica, no? I que es puguin implantar aquestes teràpies més innovadores i que són tan i tan necessàries per aquests nens, no? I nenes. Doncs moltes gràcies, Cristina Sans, com a representant i responsable de la Fundació Albert Bosch, que ens posem les ulleres, va. I tant. Això, aquest petit gest, és el que podeu fer vosaltres col·laborant, comprant aquestes ulleres al preu de 2 euros en molts establiments de casa nostra, posar-vos les ulleres i així nosaltres acomiadarem la finestra d'avui fins demà. Moltes gràcies, Cristina. Moltes gràcies. Fins la propera. Seguirem de prop aquesta campanya que esperem que arribi al seu objectiu ben aviat i a nosaltres només ens queda acomiadar-nos fins demà, que tornarem a obrir la finestra. Que vagi molt bé, adéu-siau.